Estrella d'Am, la cervesa de Balcony TV Barcelona. Balcony TV. En exclusiva i per primera vegada després de 8 anys d'espera, Papà Topo publica disc i ens presenten a Balcony TV Barcelona el seu single Làgrimes de cocodrilo. Calmar-nos tots, la trajectòria de Papà Topo, perquè, Adrià, si no m'equivoc, va sortir de la teva ment el 2008 de Mallorca, concretament de Binissalem, i amb només res, 3 singles i un mini LP has fet el que moltes bandes no han aconseguit, que és girar per a les Amèriques, per a Europa, a banda d'això... Ui! Vendrem tu, així. Hola, a banda d'això, també tens una legió incondicional, Papà Topo, de fans. Els vostres videoclips tenen que milions de reproduccions. Quina és la fórmula secreta? Pues no sé, això que ha sigut tot com a bastant casualitat. O sigui, jo vaig començar, perquè tenia molt d'instrument de jugueta perquè meva, i vaig començar amb això, bueno, jo he vist piano, vaig començar a fer música a casa meva, després de cop i volta ens van cridar per anar a tocar a una televisió autonòmica d'allà, de Mallorca, i van penjar el vídeo a YouTube, i a partir d'allà doncs, van tenir moltíssimes visites, i a partir d'aquí em va sortir un contracte amb Elephant, que era una discogràfica que jo era molt fan des de... des de feia anys i, bueno, pues això, de cop i volta m'han començat a passar coses molt guais. Ara sí, ara faré jo d'entrevistadora, que m'has aguantat tu el micròfon. Làgrimes de cocodrilo és el primer single del vostre flamant nou disc i per tots aquells que ja us coneixien... El segon. El segon disc. Per tots aquells que ja us coneixien, els hi sorprendrà, què hi trobaran?
Bueno, pues és com una espècie de batiburrillo de moltíssims estils diferents. Hi ha moltes coses de la música que ens agrada. Hi ha música disco, hi ha copla, hi ha... bueno, de tot. I bueno, però això és per gent que sigui un poc eclèctica, perquè si no, moltes no li agradaran. A l'hora de composar, has notat aquesta pressió, les expectatives, aquest temps d'espera? S'ha notat? Bueno, sí, o sigui, també és la pressió que tenia jo sobre jo mateix, de que tenia que fer el disc i fa ja moltíssims anys que ho tinc pendent, llavors pues, sí que ha sigut una mica de pressió, això. Però, i bueno, i a part, el disc ha estat molt complicat fer-lo, tant composar-lo com per gravar-lo, com per mesclar-lo tot, ha sigut un procés molt lent, molt més del que volíem, però bueno, ara ja hem acabat, estem molt contents amb el resultat i això. Segurament hi ha molta gent que vos estigui descobrint a través de Balcony TV Barcelona. Quina és l'advertència que els haurien de dir sobre Papa Topo? Pues... Que vagin. Sí, que escoltin, que vagin i que intentin escoltar sense prejudicis. Sí. Gent lliure de prejudicis i que vulgui ballar. Això és l'advertència que feim de Papa Topo. Moltíssimes gràcies per haver acceptat la nostra invitació. A vosaltres, moltes gràcies. I a tots vosaltres ens veiem dijous vinent a un nou episodi de Balcony TV Barcelona. Back in ETV. Estrella Damm, la cervesa de Balcony TV Barcelona.